L'Ebre. Camins d'aigua. Dedicarem aquest darrer capítol als camins d'aigua que recorren les comarques més meridionals de Catalunya i que acullen el darrer tram fluvial de l'Ebre, convertint el delta en la zona humida més important de l'Europa occidental, després de la Camarga francesa i del Parc Nacional de Doñana, al sud de la península Ibèrica. Unes terres completament planes donen al delta un aspecte peculiar. Al seu interior trobem zones de cultius de l'horta, de fruiters i especialment amples i extensos arrossars d'aspecte canviant segons les estacions. Marrons i terrosos a l'hivern, inundats per l'aigua a la primavera i verds a l'estiu, que tenen una singular bellesa. El parc natural n'ocupa unes 7.736 hectàrees, distribuïdes entre la comarca del Montsià, a la Midelta dret, i la del Baix Ebre, a la Midelta esquerra. L'harmonia entre els seus valors naturals i l'explotació de l'home no ha estat mai fàcil. Amb la finalitat de fer possible aquesta harmonia i a instàncies dels habitants de Deltebre, el 1983 la Generalitat de Catalunya va crear per decret el Parc Natural del Delta de l'Ebre, en el qual es fa constar la seva importància a escala nacional i internacional, una importància reconeguda pels màxims organismes especialitzats. La modalitat de parc natural sembla la més escaient, ja que fa compatible una decidida acció protectora amb el manteniment i la millora de l'aprofitament ordenat de les produccions de l'espai protegit, amb el foment del contacte de l'home amb la natura mitjançant la potenciació del coneixement dels valors i atractius de la zona, dins un plantejament que han demostrat viable nombroses experiències internacionals. El delta de l'Ebre acull unes 325 espècies d'aus de les 600 que existeixen a Europa, que comparteixen amb algun parc eòlic la força del vent. El delta cobreix un total de 320 quilòmetres quadrats, el 20% dels quals són àrees naturals. Un 75% és superfície cultivable i la resta zona urbana. Hi viuen unes 50.000 persones. Un Ebre tardorenc ens fa arribar a Tortosa, que va ser la capital del Baix Ebre i que segueix sent una població d'indubtable atractiu per la seva llarga història. S'especula amb la idea que fos la ciutat d'Ibera, capital del territori ibèric de la Ila Arcabònia, el turó que actualment ocupa el castell de la Suda. Llavors, sota l'imperi romà, fou d'Artosa, que seria ocupada pels musulmans l'any 714. El 1035, Turtúxia es va convertir en regne de Taifa, cosa que va facilitar la seva conquesta pel comte Ramon Berenguer IV l'any 1148. Durant la Guerra Civil, la ciutat va quedar pràcticament destruïda pels bombardeigs franquistes. Malgrat això, després d'una llarga reconstrucció, ara llueix un conjunt històric de notables dimensions, que és bastant més que un recinte fortificat i uns quants monuments. A vista d'ocell hi destaquen diversos edificis, començant pel castell de la Suda, actual parador nacional, que vigila el riu des de les altures. Allí els romans varen aixecar les primeres estructures emmurallades, que més endavant ampliaren els musulmans. Van ser ells els qui realitzaren la major part del recinte. La catedral de Santa Maria es va iniciar l'any 1347, però no es va consagrar fins al 1597.
A la catedral es conserva una làpida àrab relativa a la construcció de les drassanes. També cal destacar el Palau Episcopal, un dels més bonics de Catalunya. El monument a la Batalla de l'Ebre va ser inaugurat per Franco el juny del 1966. S'aixeca sobre l'únic pilar que perdurava pel pont volat per l'Exèrcit de la República durant la seva retirada a l'abril de 1938, i el seu disseny és obra de Lluís Maria Saumells i Penedès, catalogat injustament com a escultor franquista per aquest encàrrec. A Tortosa finalitza la Via Verda de les Terres de l'Ebre, que recorre les comarques de la Terra Alta i del Baix Ebre, travessant els magnífics paisatges del vessant occidental dels ports de Beseit i la plana fluvial de l'Ebre. Ebre que, amb les aigües de l'hivern i de la primavera, canvia el seu vestit marronós per un de verd intens. Sortim de Tortosa sobrevolant el seu original pont del mil·lenari sobre el riu Ebre. El mil·lenari al qual fa referència el nom no té res a veure amb la ciutat, sinó amb Catalunya, que el va celebrar l'any 1988. En l'època en què es va construir, va ser rècord del món per la seva tipologia de pont mixt, de blanc ciment i vermellós acer Corten, malgrat que ara tots els rècords duren poc i aquesta distinció només la va poder lluir fins a l'any 1991. Seguim el curs del riu entre Trongers fins a la Torre de la Carrova, que, segons diuen, pren el nom d'una font que brolla als seus peus. Fins a l'any 1562, l'entrada a la torre es feia per la finestra situada a l'altura del primer pis, just sobre la porta construïda aquell mateix any. La torre té una petita i divertida rèplica molt a prop. Enfront d'aquesta, però a l'altre costat del riu, hi ha una altra torre en fase de restauració, la de Campredó. La tradició explica que hi havia una gran cadena entre una torre i l'altra per tancar el pas pel riu, cosa altament improbable si es tenen en compte els gairebé 1.700 metres de distància que hi ha entre ambdues. La silueta d'Amposta des del riu és inconfusible gràcies als enormes viaductes que salven la vall de l'Ebre i el seu antic pont penjant. El pont va ser construït entre els anys 1915 i 1919 i el 1921 el va inaugurar Primo de Rivera. El disseny era d'Eugenio Rivera, enginyer de camins i introductor del formigó a Espanya. Està suportat sobre dues portalades de 24 metres d'altura i la seva longitud total és de 134 metres. En temps dels romans, és probable que Amposta estigués situada a tocar de la mar Mediterrània, abans que el delta tingués la seva extensió actual. Ara està situada en un petit turonet al costat del riu, a uns quants quilòmetres del mar. Amposta deu la seva prosperitat al cultiu de l'arròs i gràcies a això, l'any 1908 va rebre el títol de ciutat primer i el de capital de la comarca del Montsià després. Prop d'aquí podem albirar una altra torre de guaita, la de Burgasènia. Sortim d'Amposta en direcció a Sant Carles de la Ràpita, seguint el traçat del canal navegable que, en el seu temps, va fer néixer tantes esperances com frustracions.